des de l'any de 2010 estem sofrint aquestes retallades que fa la Generalitat, i aquí la problemàtica que tenim és que les retallades les està absorbint el personal. Vull dir, les empreses del sector continuen en guanys i els que patim les retallades són els treballadors i treballadores del sector. Bàsicament és per la retallada del sou i per la manca de medis que tenim per arribar al ciutadà, a l'usuari, amb les retallades. Vull dir, van traient ambulàncies, treuen personal, per tant hi ha un compromís dins de l'assistència, la cadena assistencial, que és també el que demanem que s'aturi d'una vegada. No? El 6 de setembre és el Tribunal Laboral de Catalunya, però possiblement el Departament d'Empresa i Ocupació ens cridin perquè tenim convocada una vaga també de 4 dies pel mes de setembre. I llavors tindran l'oportunitat de tenir el primer contacte amb la patronal nostra. A partir d'aquí veurem si estan disposats a negociar o no.